Del 10 al 26 de maig se celebraran les jornades gastronòmiques de l'arròs mariner amb les que es vol desestacionalitzar l'oferta gastronòmica de Tarragona. Constaran d'un plat entrant, un arròs mariner i unes postres, i el preu dependrà de cada establiment. Hi participen 24 restaurants de diferents zones de Tarragona, com el Serrallo, la Part Alta o de Llevant. Aquest any cada restaurant pot donar el seu vi i així cada local pot treballar amb un vi que maridi bé amb el menú que ofereix. Els fons dels brous i les bases que s'utilitzen per fer l'arròs procedeixen de la llotja del Serrallo. Tarragona es mereix molt més, no? Que a vegades, doncs, dos mesos a l'estiu, té una oferta molt diversa, molt variada, patrimonial, cultural, però també gastronòmica. L'objectiu d'aquestes jornades realment, doncs, és aconseguir arribar, doncs, aquests 12 mesos de l'any a la diferent públic assistent i també als tarragonins i tarragonines,